L'artista. Som al Poble Sec de Barcelona, a System Design Studio, l'estudi de disseny muntat per Helbert Suárez, arquitecte natural de Colòmbia, i Remy Melander, dissenyador industrial noruec. L'empresa funciona des de fa 4 anys i dissenya tota mena d'objectes, i un d'ells, un llum ben curiós, està fent forat al mercat. Aquesta màquina de control numèric, fabricada per en Remy amb materials en molts casos reciclats, és bàsica en el procés. Ja tenim a punt la peça central, on després s'ajustaran els encenedors que la caracteritzen. I aquí tenim el resultat. La peça es diu Cota Light. Tens foc? Però partint del material reciclat, aquesta empresa ha produït molts altres mobles i complements inspirats en les formes de la natura. Ja t'ho faràs.